Aquesta setmana fa un any de l'inici de la pandèmia del coronavirus. Nosaltres n'hem volgut parlar amb dos convidats molt especials i de la casa. Ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Aquest diumenge farà un any que vam començar a quedar-nos sense primavera. Els dies passaven, però semblàvem immersos dins la pel·lícula El dia de la marmota. Les parets de casa nostra i els convivents es van convertir en els nostres millors amics i les habitacions i sales d'estar van passar a ser perfectes despatxos. Començava un confinament que havia de durar 15 dies i que va passar a ser de gairebé 3 mesos. Hauria pogut triar altres persones per parlar d'aquest any de pandèmia, però ho he decidit fer amb els companys d'aquesta casa, perquè tots i totes, d'alguna manera, vam viure aquells 3 mesos i tot aquest any que ha sigut molt diferent al que estàvem acostumats. I per això tenim amb nosaltres a la Paula Jansà. Molt bon dia, Paula. Bon dia, Marina. Paula, veu del Nàstic, jefassa de BXC Ràdio, podríem dir una miqueta de tot. Que bé que em vens, eh? I després, a l'altre costat, a l'Àlvaro Rodríguez, que fins ara podríem dir que era becari, però el fill s'ha fet gran i ja és company. Molt bon dia. Molt bon dia. Ha crescut, el pollito ha crescut. I després tenim per allí a los controles a la Laura Rovira, que si vol intervenir és lliure, però crec que no vol. Va, comencem. Al principi de la pandèmia hi havia un lema de tot anirà bé i aquestes coses, però també hi havia una altra frase que era que ens sortiríem millors. N'hem sortit millors, Álvaro? Bueno, jo crec que en el meu cas concret, o sigui, sí que aquest últim any m'ha servit molt d'introspecció i de coneixement personal, però crec que és un problema romantitzar algo com pot ser el confinament, perquè no tothom l'ha viscut bé i hi ha penya que ha estat potser tancada amb els seus maltractadors, amb situacions familiars que no són les ideals. Llavors, no sé si hem sortit millor o pitjor. En el meu cas personal, pues sí que m'ha servit per parar una miqueta, però no s'ha de generalitzar això. Paula? Jo crec que estic d'acord amb l'Àlvaro, però és veritat que jo crec que ens ha servit com per adonar-nos de que som capaços d'adaptar-nos a tot el que ve. És a dir, al final, jo amb la reflexió que em quedo és que és increïble com l'ésser humà és capaç d'adaptar-se a tot el que vingui. És a dir, tu perds una persona estimada, ho passes malament, però al final acabes aprenent a viure sense aquella persona. A nosaltres ens van tancar, com deies, 2 setmanes, semblava que s'acabava el món. Quan recordo quan van dir, heu de tancar-vos a casa 2 setmanes, i semblava que no podrem aguantar 2 setmanes, i al final vam fer 3 mesos, quasi. Vull dir que al final ha sigut com demostrar-nos que som capaços d'adaptar-nos a tot el que vingui i que res com a tal pot amb nosaltres, no? Sí, de fet, fa un any podia sortir de festa, hi havia carnaval, tothom estava al carrer i ara això ens sembla superlluny i ho enyorem, perquè ho enyorem. Però ens hem adaptat, no?, a aquesta situació. Ens hem adaptat, hem convertit, per exemple, els dies de festa d'un divendres al cau en, pues, un matí fer un vermut i allargar una mica i a les 10 de la nit estar un altre cop a casa. És una forma diferent de fer vida social que ens ha portat, doncs, la pandèmia. Precisament aquests dies en parlàvem amb un sociòleg, amb l'Andreu Belzunegui, de la Universitat Rovira i Virgili, també amb l'Eudald Carbonell, que és catedràtic de prehistòria a la universitat, a més d'investigador de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, i ens deien això, escoltem-los. La Covid ens ha donat motius per ser més autocrítics. Clar, ser autocrític vol dir reconèixer les coses que no has fet bé per poder millorar-les, no? Però per la pròpia naturalesa de la situació que estem passant ens hauria de fer millors, perquè què vol dir això? Més solidaris, més complementaris, més ambiciosos, però menys vanitosos, etcètera. Hi ha una sèrie de coses que l'autocrítica... Bueno, jo sempre he fet el discurs de que això no era... No tenia per què passar d'aquesta manera, no tenia per què fer-nos millor la pandèmia. La gent que deia que segurament sortiríem com a societat, com a individus, millor persones, més solidaris, etc. Bueno, jo crec que estaven expressant un desideratum i no hi ha cap evidència recollida fins aleshores, no?, que ens permeti dir, doncs, que sortirem millors persones en un sentit de bonhomia, no?, en un sentit de més solidaris, de que ens puguem encarregar més dels altres. Què en penseu d'això, Álvaro? Sí que estic d'acord amb lo de ser més autocrític i, sobretot, no tant ser més autocrític, sinó el parar a mirar el que fas i el que ets. Jo crec que
Això és una capacitat que ha tingut el confinament, que estem acostumats a viure a un ritme de producció capitalista que és una voràgine que no has de parar mai, que tot ho has de monetitzar, que sempre has d'estar fent alguna cosa, i a més fent alguna cosa millor que els altres, i vam tenir la capacitat de, durant uns dies, dir, hòstia, això pot parar. Podem fer les coses d'una altra forma, podem mirar endins. I jo, a mi personalment sí que em va servir per dir, hòstia, estic estudiant dues carreres, vaya ser una mica més conscient del que fa i vaya valorar una mica més el que fa, que era una cosa que jo no tenia i no era capaç de fer. Uh-huh. A tu no sé si t'ha servit per això, Paula. Sí, i a més ho comparo una mica, que no té res a veure, però parlava amb la meva àvia, i ho comparo una mica amb l'època que vam viure ells de guerra. Nosaltres mai hem viscut, és a dir, sempre ho hem tingut tot molt fàcil. Al final hem tingut una vida molt, molt fàcil, evidentment algú més difícil que altres, però no hem tingut res que passés així greu que diguessis he d'aprendre a viure així, i ha sigut la pandèmia qui ens ha fet, doncs, com diu l'Àlvaro, valorar més el que és sortir de casa a fer un passeig, valorar més el que és passar temps amb els teus pares, valorar el temps amb les teves amigues, la teva parella. Vull dir, al final, potser no ens ha fet millors com a tal, però sí que ens ha fet com a més reflexius i més de dir, ei, que ho tinc tot i m'aqueixo per tonteries. Mm-hmm. Com a societat, creieu que hi haurà un abans i un després de la pandèmia? És a dir, quan estudies la història sempre hi ha moments que marquen una època i el començament d'una altra. No sé si això, en aquest cas, podria passar, Paula. Jo crec que sí, i a més jo crec que amb totes les edats, perquè l'altre dia, mira, a la plaça del programa que fem a BX Ràdio... Aquí colant la falca. Parlàvem amb la psicòloga que tenim, que és la Cristina Llevaria, i ella ens explicava que els nens infants són nens que sortiran amb un caràcter diferent, serà una generació que tindrà un caràcter diferent a tots els altres nens. Per què? Perquè aquests nens s'han acostumat amb un anyet a veure gent amb mascareta, a no veure l'expressió de que és un somriure, només es guien pels ulls, que semblen tonteries, però en un any tot això és el que tu retens al cap i això és el que expresses en un futur. Clar, això als nens més petits, després als adolescents, nens que acaben de començar, nois joves que acaben de començar la carrera, que s'estan perdent l'època universitària del que és anar-te'n a classe, sortir, anar a fer una cervesa, sortir de festa, arribar empalmant a classe una altra vegada, aquí estic donant molt mal exemple, no? Però és veritat, clar, s'han acostumat a fer classes online des de casa teva a través d'un monitor on no coneixes ni els teus companys de la carrera. Clar, vulguis o no, jo crec que tot això, al final, de cara a un futur, hi haurà un abans i un després, claríssimament. Álvaro? Jo crec que és superdisruptiu una pandèmia com aquesta, però el que no tinc clar si serà cap a millor o cap a pitjor. Jo crec que a vegades pensa, o sigui, sembla que sigui una mica cap a pitjor, però jo crec que el canvi es veu que fins i tot ara quan fiques una pel·lícula o alguna sèrie, veus una escena amb una multitud, amb una aglomeració... Uf, quin agòbio! Es fa raro! Sí, sí, fa de policia de balcó! Jo crec que ja estem mentalment com molt fets a això, a que no es poden fer aglomeracions, a que amb persones desconegudes has de mantenir una distància, una mascareta... Llavors, són coses que, com tu dius, en els nens calen molt, però fins i tot estan calen en nosaltres, però no sé fins a quin punt tenim una societat pot ser més aïllada entre nosaltres, més individual... és una mica xungo el futur que es planteja així. Jo t'he de dir, Marina, que la meva mare crec que me va donar un petó després de la pandèmia fa 2 mesos, però portava un any sense apropar-se a mi ni donar-me un petó i era com, ei, que no passa res, que és la meva mare, que vivim juntes, saps, que me pots donar... I, bueno, un pànic brutal i vaig pensar, és que ens estem fent més... distants. Sí. Sí, sí, i és trist, i espero que quan tot això acabi torni, perquè al final nosaltres, els catalans, els espanyols, som molt propers, som molt de... Jo recordo quan vaig estar vivint a Polònia que sempre em deien, és que no, tot el dia us toqueu, i dic, és que és com la nostra forma de ser, no? I espero que això a la llarga torni, perquè és que ens estem tornant molt distants amb la gent que estimem. Sí, però aquí el dubte és, tornarem a la normalitat com la coneixíem abans o tornarem a una nova normalitat que no serà tan similar com la d'abans? Perquè, clar, ara comentàveu això, el dia que obrin el cau o el tòtem aquí a Tarragona, sortirem tots en massa i tornarem a estar allí amb els deures enganxifosos o ens farà més respecte, Álvaro? Jo crec que se'm fa difícil imaginar una nova normalitat com la vella normalitat. I jo crec que... No sé si mai tornarem, m'imagino que sí, perquè això s'ha d'acabar en algun punt, però potser sorgeix una altra pandèmia o una altra evolució com les que estem veient al Brasil i estem amb la mascareta 20 anys, però voldríem que no, però se'm fa molt difícil. Jo crec que a la gent fins i tot se'ns farà difícil. Parlen també de com
no sabrem gestualitzar molt, perquè ara anem fent com cares rares pel carrer o quan estem fent la compra, i quan ens treguem la mascareta potser estem tot el dia fent cares raríssimes. A mi se'm fa molt difícil imaginar això, una festa al cau, tothom fent el que vulgui i sense cap tipus de consideració. L'aportació a la Laura Rovira és que tornarem i anirem tots en massa, no sé si ho veus igual. Jo crec que amb el llarg, o sigui, el pas del temps sí que hi haurà una normalitat com la que teníem abans. Al final hi va haver la grip abans que el coronavirus i es va aprendre a viure quan s'ha de trobar la vacuna i tota la pesca. Això passarà el mateix, jo crec que potser estarem així uns 2-3 anys, sóc molt optimista i penso, vull pensar així perquè és que si no... Home, jo, doncs jo en seria més, eh? Jo pensaria un anyet més així i que fora. Si no, entro una de fresquí i un bucle que no sortiré, no? Però sí, sí, crec que dintre de pues això, 2 o 3 anys tornarem a una normalitat i estarem amb aquella normalitat durant X temps fins que doncs, torni a passar una cosa, no així com el Covid, però al final els virus i les pandèmies broten sols o surten i van sortint amb el llarg del temps i a vegades hem tingut epidemiòlegs aquí al programa i ens han explicat que al final quan no és un és un altre i hi ha alguns que no ens afecten però arriba un Covid i que són molta gent al món que ens movem moltíssim, que això no passava quan va estar la grip, globalització quan va estar la pesta, i això jo crec que és el problema, que qualsevol cosa el ritme que té ara mateix el món pues se'n va a la merda super ràpid. L'extenem en un moment, sí, totalment. De fet, a l'inici de la pandèmia va sortir com un esperit solidari, i això és així, que els veïns es volien ajudar entre els veïns, a la part alta de Tarragona me'n recordo que es van crear grups per cuidar a nens o nenes que no podien quedar-se sols a casa perquè els pares havien de treballar, perquè eren personal essencial, o per anar a fer la compra a gent gran perquè no sortís de casa seva. No sé si aquest esperit solidari encara es manté, perquè ens deien això, escoltem l'Àngel. Com aquesta pandèmia afecta molt desigualment als diferents grups etaris, als diferents grups d'edat, llavors això pot tendir també a que s'estableixi una mena d'insolidaritat intergeneracional, no? Que és el que s'està veient últimament. És a dir, aquesta proliferació cada cap de setmana de centenars, si no de milers de tota Espanya, centenars de festes clandestines a Barcelona, a Madrid, a Bilbao, a València, que si les juntem totes, al final són milers de festes clandestines que es fan a tot arreu del país. Això ens està indicant alguna cosa, vull dir, ens està indicant de que no estan funcionant els lligams intergeneracionals, no? I això no s'explica, entre altres coses, doncs per una actitud egoista davant de la vida, no? Álvaro? Bueno, és que jo crec que és això, pensàvem que anàvem a ser més solidaris, tot i crec que hi ha propostes que han funcionat, com es veu que va haver un grup de veïns de Vallecas que es van començar a ajudar i ara han fet com una mena de menjador social per al barri. Bueno, de fet, aquí a Tarragona, l'Ajuntament, totes les propostes solidàries les va voler aglutinar i ha sorgit com una llista, eh? Això també s'ha quedat. Bueno, hi ha coses que es queden, però jo crec que el problema és que com a societat, abans d'això, érem molt individuals i érem molt egoistes i sempre funcionem d'aquesta forma. Llavors, ha passat un any, tu pots estar 3 mesos que et diuen no surtis de festa, no facis això i tal, però arriba un punt, inevitablement, que ho hem vist en tots els països, que la gent no està acostumada a obeir les lleis, diguéssim, per al bé millor, sinó obeir-les perquè sí. I si arriba un punt que estan cansats de les lleis, pues les desobeeixen, fan festes, fan el que sigui, perquè pensen que la seva llibertat i les seves ganes de fer coses estan per sobre de la llei, sense pensar en la llei com algo solidari. Perquè no pensem... El bé comú. Sí, no, jo crec que no ens hem pres cap de les mesures que ha tingut el govern com hem de fer això de forma solidària. Ho fem perquè el govern diu que s'ha de fer, perquè pots tenir una sanció econòmica si no ho fas. Aquí està el tema. També potser és falta d'educació, de pedagogia. Sí, sí, i totalment. I estic d'acord, el que passa que tampoc cal generalitzar, vull dir, hi ha molta gent jove que no ha anat a festes i que no se tanquen no sé quantes persones en una festa. És a dir, al final hi ha de tot. I hi ha gent adulta que no es posa la mascareta o que es posa la mascareta 10 minuts per anar pel carrer i els veus al cap de 5 mesos amb la mascareta baixada o sense la mascareta o parlant per telèfon sense mascareta o aprofitant per anar a fer veure
que vaig menjant o que vaig fumant per no haver-la de portar. Vull dir que al final no, jo crec que no va per generacions, en realitat. És segons pues, això, com t'han educat, la consciència que tens i que hi ha molta gent que està en contra del que està passant perquè no ho veuen com una cosa que hagis de fer per la teva salut. O per... És que hi ha gent que encara no es creu el virus. Sí. És que hi ha passat un any. Clar, vull dir, hi ha molta gent que és negacionista i que no creu en les vacunes i que no creu en el virus i que no creu en res. Llavors, contra tot això no pots fer res. I és el que diu l'Àlvaro, al final, jo crec que tots hem fet cas perquè saps que si no estàs a les 10 a casa et pot caure multa, que si et mous de comarca et pot caure multa, que si no portes la mascareta... Però realment ho portes perquè penses que és pel bé, pel teu bé de salut i tot això. Creus que tu el virus t'afectarà? Perquè és el típic de que dius, no, a mi el virus no m'importa, a mi m'afecta els meus avis, els meus pares, que són més grans. Però parlant d'avis, el virus veritablement s'ha carnissat amb la gent gran. De fet, les residències ha sigut un desastre, la gestió de les residències. No sé si ha posat una mica sobre la taula que no érem prou conscients amb la gent gran i que no ens en cuidàvem suficient de la gent gran, Paula. Pot ser, totalment, sí. Al final pensàvem que tenir-lo una residència... Clar, tu t'has de pensar per què els motius que porten una persona a portar a la residència a la seva família, que és totalment lícit i que, per exemple, el meu avi estava en una residència i quan vam veure que començava, saps allò que deien, ei, que comença a venir un virus, tal, no sé què, vam agafar i el vam treure per si de cas. A més, vam començar com a... El boom al principi va ser tot a residències sí. I veiem que la gent que realment es moria era la gent gran, però és que després aquest virus ha demostrat que no només la gent gran es mor, que hi ha gent amb 30 anys que també s'està morint pel virus i era gent sense patologies i que estava bé. Llavors, sí que potser ens ha demostrat una mica que, no sé, jo sento gent que diu és que hem fet neteja de gent gran que ja no li quedava. I penso, ostres, però aquesta persona potser tenia molt per oferir-te encara que tingués 90 anys, saps? Jo, de fet, vaig perdre el meu avi per coronavirus i el meu avi havia estat malalt de mil coses, va passar el Covid, va estar bé i després, al cap de 2 mesos... És a dir, que jo, per molt que creguis que potser no és Covid, jo crec que el Covid fa que al final es debilitin moltes coses o surtin i deixin veure a la llum coses que tenies que no, potser no ho detectàvem, de que no estaves bé de salut, i el Covid les augmenta o les incrementa. Álvaro? Jo crec que és un col·lectiu que sempre ha estat molt, molt marginal i no ens adonàvem de tot. Que estiguem dient això. Jo tinc la sort de que els meus avis són relativament joves i és veritat que ara estan vivint a un poble, a Gallecs, que estan bé perquè estan sols, no necessiten una residència. I sí que he estat una mica desvinculat, però després, clar, quan connectes amb històries de gent que t'ha dit, el meu avi va agafar el coronavirus, va estar una setmana, i dius, és un... Potser ens hem oblidat tant, jo fa molt que no veig els meus avis, en part, a vegades és per responsabilitat, a vegades és per deixar-me, i és que és molt difícil, perquè tu tens un ritme de vida que no té res a veure, llavors com fas el cuidat d'aquesta gent és algo que és una assignatura superpendent, jo crec, en la nostra societat. De fet, l'avenç tecnològic també, la pandèmia l'ha precipitat totalment. Jo crec que hauran vingut coses per quedar-se, rotllo sectors de teletreball. Jo crec que hi haurà empreses que ara seran, si no el 100%, el 80% teletreball. Álvaro, no sé com ho veus. Sí, o sigui, és que jo, per una empresa, quan te n'adones que pots tenir la meitat de la plantilla treballant fora i calen menys recursos, pues això ja és superdifícil que vagi enrere. I també la tecnologia domèstica, perquè ara tenim, ara, bueno, sobretot en software, per exemple, perquè ordinadors fa molt que tenim, però ara podem connectar-nos amb gent de tot el món amb una rapidesa increïble, amb una qualitat de vídeo superbona, llavors cada cop necessitarem menys sortir de casa. I no sé fins a quin punt serà bo per al treball, perquè hi ha dies que pot estar molt bé treballar des de casa, però... Potser canviarà també l'estructura empresarial de moltes empreses i anirem també un cop més cap a un mode de funcionar més individual i no aquest col·lectiu de som un grup de treball o alguna cosa així. I fins a quin punt serà tot això contraproduent? Perquè jo recordo que al principi, quan havíem de fer de treball, jo pensava, que bé, tu, m'aixeco, esmorzo i em poso a treballar, en canvi, em fico un xandall i em poso a treballar aquí tranquil·lament i... Però al final, quan portes ja 2 o 3 setmanetes, dius, ostres, trobo a faltar vestir-me, anar-me amb els meus companys, fer un cafè, no sé què. Saps? Són tonteries que no sé fins a quin punt són contraproduent i, a més, amb quines condicions la gent treballa a casa.
perquè les empreses també s'amolden a tot. Bueno, sí, treballa des de casa i paga't tu l'internet, paga't tu l'ordinador, paga't si passa qualsevol cosa d'aquestes, feel free, no? Perquè estàs treballant des de casa. No, no, si vols que una persona treballi des de casa, li has de posar totes les eines perquè aquella persona pugui seguir fent la seva feina des de casa. Llavors, no sé fins a quin punt tot això serà contraproduent, les empreses s'aprofitaran, a la gent no sortirà de casa només per fer la compra i tal, i al final acabarà sent... No sé fins a quin punt serà bo tot això. Hem d'anar acabant, però abans, sobre la taula, durant tot aquest any s'ha posat molt el debat sobre la salut o l'economia. No sé si aquesta crisi de la pandèmia, que ha derivat en una crisi social, que ha derivat en una crisi econòmica important, ha mostrat les debilitats del nostre sistema o ha posat en dubte el nostre sistema, Paula? Ostres, jo aquí és que tinc opinions diverses, perquè per una banda crec que s'han fet moltes mesures per apoyar la salut i prioritzar la salut, però per altra penso que l'economia en molts sectors que no ha interessat o el que sigui s'han vist molt perjudicats, sigui el sector de la restauració, sectors de turisme que nosaltres veiem al nostre territori. Llavors no sé fins a quin punt et sabria dir si s'ha prioritzat la salut o l'economia. Álvaro, a veure què dius tu. Bueno, jo crec que és una mica el que dius, s'ha posat en dubte perquè no podem salvar l'economia sense perjudicar la salut. I això és que hi ha una mancança en el sistema, en la forma de funcionar, perquè no hauria de ser així. O sigui, hauríem de poder prioritzar la salut per davant de tot, perquè és que, evidentment, quan hi ha un problema de salut tan greu, si no prioritzes això, la societat està morta. És igual que tu reactivis l'economia si no hi ha gent que sigui capaç de reactivar-la, si estàs perdent una part important de la població, i no som capaços de tancar alguns sectors econòmics i fer alhora que aquestes persones que viuen d'aquests sectors econòmics puguin viure. A Catalunya i a Espanya som un país que vivim del sector primari, del turisme, el sector terciari, no? El sector terciari del turisme, i tu dius, potser és un model de producció aquest, o un model econòmic que no és l'ideal, però què passa? Que hi ha moltíssima gent, sobretot aquí a la Costa Daurada, que està vivint del turisme. Mm-hmm. Llavors no pots xapar la persiana i dir, vale, deixem de fer turisme. Has de donar una alternativa. I jo crec que aquí és on ha fallat el sistema. No ser capaç de donar una alternativa a aquesta gent. I també és veritat que a l'estiu semblava que no hi hagués Covid. Vull dir, a més, jo el recordo que l'estiu, recordo fins i tot anar... Perquè volien salvar la temporada. Clar. O sigui, jo recordo l'estiu fins i tot anar a una discoteca amb mascareta i entrar a la discoteca i veies a la gent que, evidentment, m'havia un cubata sense mascareta. Llavors, en aquest punt sí que et dic, ostres, sembla que els tres primers mesos sí que van prioritzar la salut perquè ens van tancar en casa i van dir fins que aquí això no s'encamini i tal, però quan va venir l'estiu, jauja, vinga, que aquí no hi ha Covid, i després què passa? Pues, hi ha un munt de rebrots i aquestes coses, i amb Nadal més o menys el mateix. Bé, veurem si l'any que ve, per aquesta època, hem de fer una altra tertúlia així, o ja anem tots sense mascareta. Estem vacunats, perquè nosaltres serem dels últims en vacunar-nos per edat. Ho tenim assumit. O sigui, veurem si nosaltres al març de l'any que ve ja estarem vacunats. Moltes gràcies, Álvaro. A tu. I moltes gràcies a la Paula per compartir aquests moments amb nosaltres avui.